La conferència anirà a càrrec de la professora Elena Larrauri. Elena Larrauri és catedràtica de Dret Penal i Criminologia a la Universitat Pompeu Fabra. Té una llarguíssima trajectòria professional a nivell nacional i a nivell internacional. M'agradaria destacar que va ser una de les persones que va obtenir una de les precioses beques Fulbright, que no és gens difícil, no és gens fàcil, però també una beca Humboldt a Frankfurt, que també ha fet estades a nombroses universitats, entre les quals destaco la Universitat d'Oxford, que té nombrosíssimes publicacions en l'àmbit del dret penal i la criminologia en temes variadíssims. I voldria destacar també una cosa molt important i molt significativa i de la qual soc conscient que va fer una aportació molt interessant, que és que va ser la presidenta de la Societat Europea de Criminologia. I bueno, això doncs, és un honor per una acadèmica catalana i per una acadèmica europea. I, bueno, i tots aquests honors crec que culminaran el 17 de maig, si no m'equivoco, que obtindrà la Universitat del País Basc, la farà doctora honoris causa, i bueno, la felicito ja amb antelació. Crec que és un honoris causa molt merescut i bueno, me n'alegro no només perquè bueno, pues, m'uneixen amb ella a vincles acadèmics, podríem dir que va ser una de les primeres mestres, aprofito per dir-lo, va ser una de les primeres mestres meves, vaig tenir molta sort, però també crec que, bueno, que és realment un coneixement, és un reconeixement a la tasca que ha desenvolupat en les universitats catalanes i en la recerca del nostre país i a la recerca europea. Benvinguda, Elena, aquesta és casa teva, sempre ho ha estat, els companys del centre sempre t'han tingut present i és un honor avui rebre't aquí. Moltes gràcies. Sí. Bueno, doncs moltíssimes gràcies, moltes gràcies per les paraules de presentació, moltes gràcies per la invitació, per estar aquí. És per mi un plaer poder compartir la recerca que estem fent, que encara està en curs, i poder-la compartir amb un públic, la veritat, tan coneixedor del tema, amb la qual cosa estic contenta i alhora una mica assustada de veure si us convenç tot allò que he anat descobrint. Aquí veieu el títol. Nosaltres, una mica el títol d'aquesta conferència es deia si la població penitenciària té accés a la justícia. I amb un nivell formal, doncs la resposta és clarament sí. Clar que la població penitenciària té accés a la justícia. És a dir, nosaltres una mica el que volíem era fer-ho una mica més com els, com ho diu la cultura alemana, com un, més com un accés als tribunals, si tenien un dret a la tutela jurídica, és a dir, si els seus drets estaven, tenien prou eines per defensar-los. D'acord? I aquest era una mica el que ens, nosaltres ens preocupava. Per què? Perquè consideràvem lògicament que no té massa sentit reconèixer molts drets si després no tenim alguna eina per ser capaços de fer-los efectius. Llavors, per això ens vam plantejar estudiar un dels mecanismes que la població penitenciària tenia per reclamar els seus drets, per fer-los, per intentar exercir-los, per fer-los palès. I amb això vam arribar a lo que posem aquí, la possibilitat de fer una petició i queixa que tenen les persones dintre de les presons. Llavors, això és el que nosaltres ens vam plantejar estudiar. Com fan les persones que estan privades de llibertat per, com us dic, fer efectius, poder reclamar els seus drets? Tenint en compte, com tots us podeu imaginar, que des de dintre de la presó reclamar els drets no és mai massa fàcil, però dintre de la presó doncs, sembla evident que encara és més difícil. Estàs tancat, no tens el coneixement, no tens les eines, no tens l'assessorament. D'acord, llavors, com us dic, una de les possibilitats que té la població penitenciària és, bueno, si vostè vol alguna cosa, posi una petició, o si vostè vol alguna cosa, posi una queixa. No? De fet, aquesta possibilitat està reconeguda no només aquí a Espanya, ho sabem, a la Llei General Penitenciària, però també està reconeguda a les regles internacionals, a les regles de la ONU, les regles Mandela,
reconeixen també la possibilitat de fer una petició i queixa. I les regles europees de presons, va ser molt sorprenent, i és a la revisió que es van fer d'aquestes regles del 2020, un dels apartats que més es va modificar va ser el de peticions i queixes. Van afegir-hi fins inclús 13 subregles, no?, per regular bé com havia de ser el mecanisme de petició i queixa dintre de les presons. D'acord? Per tant, tot això configura un marc teòric que nosaltres vam estudiar i ara, és a dir, no vull ni de llarg explicar totes les regles, però sí que us voldria que ens quedéssim amb les dues idees bàsiques. Totes les recomanacions internacionals és: es necessita una instància interior, punt 1, on els interns puguin anar. Punt 2, es necessita una institució exterior, pot ser judicial o no judicial, però ha de ser independent del centre. I punt 3, es necessita que aquesta institució exterior, judicial o no, tingui el que ells diuen remedial power, vol dir la possibilitat de prendre algun tipus de decisió executiva, vinculant, és a dir, que tingui capacitat d'executar. D'acord, doncs llavors amb aquest marc teòric doncs en vam anar cap als centres penitenciaris de Catalunya. Moltes gràcies, com sempre, als responsables per franquejar-me l'entrada, per donar-me entrevistes, per contestar-me els mails, per aclarar-me tots els dubtes. Vam anar a 4 centres penitenciaris abans de la pandèmia. Llavors va venir la pandèmia. Però bueno, què és el que vam trobar? Vam començar per, com us dic, pels 4 centres penitenciaris de Catalunya, i el que ens vam trobar va ser el següent. En primer lloc, és el sistema de peticions i queixes aquí a Catalunya, als centres penitenciaris, no està informatitzat a la majoria de centres i tampoc està centralitzat. Vol dir que tu tens les peticions i queixes de cada mòdul a cada mòdul. D'acord? És a dir, si tu dius quines peticions i queixes tenen en aquest centre, realment no ho sap ningú, perquè no està, com us dic, no està centralitzat. I a la majoria, en aquell moment, tampoc estava informatitzat. Per tant, ens en vam anar, anàvem mòdul per mòdul, us podeu imaginar els tomos, registros, no?, allí i tal, i com veieu, és a dir, estem encara potser, tot i que sé que s'està canviant i s'està treballant en aquest sentit, però estem probablement encara una mica endarrerits. La segona cosa que ens vam trobar difícil és que les peticions i queixes no estan diferenciades. Llavors, això fa que tot el treball que nosaltres puguem fer per comparar-nos amb la resta de països europeus sigui molt complicada. Per exemple, estan treballant sobre aquest tema, que em consti, Holanda, Bèlgica i Irlanda. I jo sempre els hi pregunto, i quantes peticions i queixes hi ha als vostres centres? I, doncs, unes 1.000, 1.200 l'any, no? Nosaltres, quan tu li dius un centre que sí les té informatitzades, em diu, quantes peticions i queixes teniu a l'any? No? I vosaltres podeu veure el total. Només en un centre, el total de peticions i queixes són 55.407. Per què es produeix això? No perquè siguin tot queixes, sinó perquè, com no diferenciem les peticions i queixes, tot el que són tràmits i peticions formals, quotidianes, individuals, també es tramiten a través de tot el procediment de peticions i queixes. Això, com us podeu imaginar, provoca un munt de papers, un munt de feina, un munt d'hores de persones tramitant. Aquí ho teniu una mica global, aquí ho han fet una mica més desglosat perquè ho pugueu veure. Les comunicacions, el vis-a-vis, el telèfon, el quants diners tinc a peculi, l'economat, d'acord? Tot es tramita pel mateix procediment. Bé, això, com veieu, probablement podríem pensar, seria interessant potser pensar si podríem fer algun sistema en què poguéssim diferenciar les coses quotidianes, les peticions, precisament de les queixes. Com avui he de parlar molt poquet i tampoc està acabada la recerca, és a dir, no puc entrar en suggeriments, tal. Això seria un altre tema d'entre tots mirar què podem fer. Però sí, una coseta que sí que em sembla molt important d'aquestes 55.000 és que el camí d'entrada està bastant ben fet, però el camí de resposta està nebulós. És a dir, no està ben clar el que amb el llenguatge administratiu es diu ara trazabilitat. No trazamos bien tot aquest recorregut, no? Llavors, clar, això fa que
Aquestes 55.000, si diem quantes n'han contestat, què ha passat després, qui ho ha dit, qui tal, segur que moltes han contestat, i pues sí, però moltes, la veritat és que no hi ha traçabilitat, no sabem massa bé com ha anat. Hi ha una segona instància, que és la Direcció General, també hi ha una comissió de peticions, queixes i recursos. Aquesta tampoc voldria entrar-hi massa en detall, és a dir, només és, això també podríem després, si tenim ocasió, comentar-ho, només crec que aquestes que arriben a la Direcció General, en aquell moment el Servei de Mesures Penals i Rehabilitació i Atenció a la Víctima, aquestes que arriben a, diguem, en aquest segon nivell administratiu, no estic massa segura de que funcioni com segon nivell administratiu, perquè jo crec que aquí no arriben, per exemple, no hi ha prelació, no tenim un sistema de prelació a totes les peticions i queixes. Per tant, aquí ens podríem trobar persones interns que van d'entrada a la Direcció General sense haver passat abans pel centre, o coses que no resolen bé al centre i no arriben a la Direcció General. El que intento dir és, si arriben coses a la comissió de peticions, queixes i recursos de la Direcció General, però no estic molt segura de que això funcioni com un segon nivell de l'administració, o si funciona com un afegit, com un més a més, com un, com us dic, una mica potser sense prioritat, no? Més o menys els interns, si veieu, a més, una mica pels temes, i van molt per qüestions temàtiques. És a dir, tot el que fa referència a la vida interior dels centres, a la Direcció General no arriben. Els interns porten a la Direcció General els que ells creuen correctament que és competència de la Direcció General. Llavors, si als centres no se'ls dona una resposta i la Direcció General només atén coses específiques, què fan els nostres interns per defensar els seus drets que creuen vulnerats? Doncs, el que els hi diem, bueno, vostès poden anar al jutge de vigilància penitenciària. I la majoria d'interns va als jutges de vigilància penitenciària. Els jutges de vigilància penitenciària, amb aquestes xifres que tenim nosaltres, és a dir, com ja sabeu, la llei diu que ells també han de resoldre sobre peticions i queixes, i d'acord a les dades del Consell General del Poder Judicial, a tot l'Estat, el 2019 en van tractar 27.000. Déu-n'hi-do, també una altra vegada les xifres, perquè, clar, com no diferenciem ni per temàtica ni per gravetat, doncs, com diuen els jutges, això és un calaix de sastre, no? Amb una anàlisi que vam fer nosaltres d'un a un, vull dir, això és el que vam fer nosaltres del 2019, això és una mica la temàtica que els jutges classifiquen com peticions i queixes, d'acord? És a dir, els jutges fan moltes altres coses, els jutges de vigilància penitenciària, però classifiquen com petició i queixa això que nosaltres vam veure aquí. És a dir, això són les d'aquí a Catalunya, és a dir, excepte el jutjat de vigilància 3, que era de Lleida. Què ens indica això? Ens indica una mica també el que diuen els jutges. Les peticions i queixes és una espècie de calaix de sastre, no sabem què arriba per peticions i queixes. De nou, no hi ha cap tipus de prelació. Un intern pot anar al centre, a la Direcció General, al jutge, és a dir, hi ha jutges que creuen que no, que amb ells els hi anirà quan ja ho han fet tot el recorregut, però realment no és així. No tenim un sistema massa sistemàtic. Llavors, els jutges, amb totes aquestes peticions i queixes que els hi arriben, doncs una mica què fan? Doncs bé, ells consideren que la major part d'aquestes peticions i queixes fan referència a coses de la vida interna del centre i que, per tant, això no és competència seva, que són coses que són competència de l'administració, que ells amb això doncs, no hi tenen res a dir, d'acord? És a dir, doncs, treball penitenciari o règim, és a dir, consideren, com us dic, tenen bastant una mica la noció de nosaltres no volem ser directors de centres, d'acord? Per tant, els jutges de vigilància penitenciària, amb el que fa referència a peticions i queixes dels interns, insisteixo, no amb els altres temes que jo no ho desconec,
Aquest és el resultat, una mica. El resultat de totes les peticions i queixes que es van fer pels interns el 2019, ens trobem que només en va estimar un 1,4. Clar, això és una xifra petita, comparativament és petita, perquè, com us dic, és a dir, jo estic llegint Bèlgica, Holanda, tal, i en altres llocs arriba inclús amb un 30% d'estimades. Estimar-ne només un 1,4 vol dir que alguna cosa falla en el sistema, vol dir que, com us dic, potser el que hauríem de repensar seria: tenim el circuit adequat enviant-ho tot als jutges? Són els jutges els competents en resoldre coses que fan referència a peticions i queixes que la major part fan referència a la vida interna del centre? Com us dic, és a dir, això és, jo crec que el missatge fonamental és que el circuit intern dels centres està una mica desbordat per la no capacitat de diferenciació, que un cop surt dels centres va als jutges i que els jutges, per molts motius estructurals, de concepció, no poden donar resposta adequada a el que reben dels, a el que reben dels centres. Llavors, per acabar, un minut més de les reflexions finals. I és, jo crec que, com us dic, és a dir, podem fer alguna cosa? Potser sí, potser podem fer bastantes coses sense necessitat de fer canvis legals, algunes potser requereixen canvis legals, però sí voldria dir que, és a dir, el missatge potser més important seria: el Comitè de Prevenció de la Tortura del Consell d'Europa, el 2012, quan va visitar les presons espanyoles, ja va dir que no funcionava bé el sistema de peticions i queixes, és a dir, el 2012, és a dir, ja ens estan avisant, no funciona bé aquest sistema. Per tant, jo crec que és un bon moment, com qualsevol altre, per repensar-lo. I també és veritat que jo, com que pues, ara porto ja bastants anys llegint sobre això, sempre que llegeixo és: s'ha de treballar amb un sistema de peticions i queixes, perquè si no, la major part de problemes grans de les presons venen perquè no s'han atès les peticions i queixes, i potser és veritat, eh? És a dir, et parlen dels casos de Canadà, d'Àtica, tal. Estic segura de que dona molt malestar el no atendre les peticions i queixes, però a més de per evitar problemes grans, jo crec que, com sempre, és a dir, per una raó normativa de contestar, resoldre, és probablement donar una indicació de la vàlua de la persona que tenim davant. I crec que també per aquest és un motiu pel qual hauríem de repensar tot el sistema. Moltes gràcies a tots.